Bueno, pues aquí estic. Després d'aquest cap de setmana llarg, gràcies a la celebració de la Hispanidad, de la nostra estimada Espanya. Que molts no volen sentir-se espanyols, però bé que lliuren i fan pont. Colla d'incongruents. Si no hi ha res millor que estimar-nos. Estimar Tarragona, estimar Catalunya i, per tant, estimar Espanya. Jo tinc clar els meus ideals, les sigles del meu partit. Tot i que en el seu dia vaig estripar el carnet del PP. Però bueno, això ja ha quedat enrere, ara ja fa temps que vaig tornar a la fila política, amb el carnet del Partit Popular de tota la vida, reconstruït i ben intacte, fidel als meus ideals, perquè jo sóc pepera, 100% pepera. Yo soy pepera, 100% pepera, Viñoles me da pereza y Ricuma no prospera. Yo soy pepera, soy tu alcaldesa, ni hablar de Jordi Sendra, que para retro he vuelto yo. Yo soy pepera, era, la alcaldesa que tú esperas, eras, Bueno, la alcaldesa que tú esperas o podríais haber tenido, tontos. En fi, ara parlant d'una Espanya gran i unida, que el que cal és menys indults, menys amnistia i, per tant, perseguir aquells que se salten les lleis i seguir dolents, com els indepels i el perro i el Pedro Sánchez, perquè no podem tenir una Espanya a un país sin llei. En fi, hauria de recuperar el seu pes la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, i otro gallo cantaria. Per cert, trobo que han quedat unes instal·lacions xules aquí a Ràdio Ciutat. Deuen tenir més quartos que l'Ajuntament. Perquè vamos, vamos. Bueno, això de que l'Ajuntament no té cèntims és una mentida, és una vinyualada, o sigui, una animalada del Viñuales, que vol pujar impostos i ha de plorar i fer-nos pena. Pues a la Martorell no la tindrà a favor. Amb dos tacons i per tocar els collons. No deien que estava absenta? Des de que vaig tornar, pues au, aquí em faig notar. Mira quina bona rima, ostres, tu, si és que jo lo valgo. No, ara pensant en sèrio, és que no podem seguir escanyant la ciutadania, sobretot a la ciutadania amb peles, que són els que ens agraden a nosaltres, els nostres simpatitzants, els borjamaris. El que s'ha de fer és retallar despesa innecessària, vendre patrimoni, i de patrimoni en ser un rato que vaig ser consellera. Però ara els ciutadans que no es queixin, tenen el que han votat, per tant, que s'ho mengin, i si no, que m'haguessin votat com a alcaldessa, que van tenir oportunitat. I això que ho vaig petar amb el Jo Soy Pepera. Y me pongo el tacón con peineta puesta, salgo en procesión. Yo y tacón. Yo soy pepera, soy tu alcaldesa. Mira, incluso el Viñuales va dir que la meva cançó era millor que la seva. Per mi, t'haig de dir que és el més tamazo de tot. Home, no. I jo soy pepera. El nostre tema és el que... Pepera és but. A hores d'ara, si fos alcaldessa, ja tindríem una Tarragona a l'alçada, una Tarragona ben alta, amb tacons. En definitiva, una Tarragona situada al mapa de la nostra i de la meva estimada Espanya.